Hola, molt bona vesprada, si estem una vegada més al voltant d'aquesta escultura de Josep Asset, obra de Josep Asset, que són la imatge dels premis Grupo Ràdio Gandia. I en aquest de magasin de Telesafor comencem la setmana parlant de nou d'aquesta convocatòria que reunirà el pròxim dia 8, sobretot els protagonistes que van a rebre els diferents reconeixements en aquests premis Grupo Ràdio Gandia. I avui ens centrem en la categoria de Art, que ha recaigut en el pintor Joan Costa. La nostra companya, Begoña del Prado, ha parlat amb ell i nosaltres anem a veure ara tot seguit l'entrevista realitzada interessant, a voltant de la trajectòria artística de Joan Costa i parlant d'art en general. Joan Costa, pintor, enhorabona perquè ha estat premiat per el grup Radio Gandia en la secció d'art. Moltes gràcies. Bon bueno, estima, sí, hem quedat precisament a l'Escola Pia perquè té un significat molt important per a vostè, perquè vostè va estudiar així, però, a més, part de l'obra que trobem dins d'aquesta magnífica església és seva. Així és, però, per favor, parlen de tu. Bé, <laughs> bueno, doncs, pues, Joan, moltes obres són teues. Sí. sí, efectivament, sobretot eh, la de l'altar major, que va ser la primera que vam acometre quan jo era estudiant en Belles Arts de València, a principis dels anys 70 del passat segle i després aquestes dues últimes peces del 2007 que es van pintar per a commemorar els 200 anys que l'ordre d'escolapis de, de entrava a Gandia uh -huh. N'hi ha un, una de les pintures que més, jo no sé si dir polèmica, però sens dubte una de les obres que, que més tindríem que parlar i precisament pel significat que té és este que tenim darrere nosaltres, que es diu el dia després de, de la última cena. Sacra neteja, la sacra neteja del dia després. Sí, és un quadre que ha tingut ressò, eh, sorprenent, sobre, més que res perquè el tema, pues, crec que és una invenció, és la primera vegada que es, que es pinta aquest tema, que és el que volien fer. Eh? I és interessant sobretot perquè per, diguem, els, els diversos nivells d'interès o de, que busca la connexió amb el que està passant, de com vivim la política, les polítiques actuals. Mm -hmm. Sí, perquè eh, és una cosa que nos veu, l'acció la, acció de les dones, que són les que netegen els temples. Sí. I això nos diu, nos veu, i vostè volia fer aquesta crítica, diguem-ne. Més que crítica era un comentari o una meditació. El quadre té, com a menys, tres nivells de, de meditació, podríem dir, o de suggerències. Que és el primer nivell és el, el nivell feminista, en el que Eh, en, en el cenacle de la, de, del darrer sopar, que és el que està pintat per Leonardo, al dia següent entren les dones a netejar. Perquè aquest cenacle sempre ha sigut pintat durant centenars de, de, de vegades, ha sigut pintat sempre amb els apòstols, els tots homes. I és evident que la taula esta la vam preparar i des de breu, netejar després les dones. I això no ha sigut mai pintat. I ja era hora de que es pintara. I això va ser. I, a més, ha hagut de ser explicat del per què d'això, per, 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 què pintar les dones, perquè va tindre una petita confusió al principi. Efectivament, i l'esperàvem. Va haver un, eh, un malentès, i esperàvem aquest malentès. I precisament per a fer front al malentès, antes de que, antes de que tinguera lloc, ja havíem redactat, redactat unes notes, per a, per a poder repartir als visitants i als, i els turistes i els que venen a veure per a donar el correcte sentit de la, de, la, de la pintura. La pintura, el segon tema que té, a més del feminisme, és que estan fent un treball que és menys preat, quasi no és treball, que és el de fer treball de casa. O sigui, que té, diguem, una... toca la qüestió social del treball. I després hi ha una tercera, un tercer nivell que podríem dir que és intra-eclésia, en llatí, que és quin és el paper, quin és el rol de les dones en l'església. Perquè ahir estan les dones netejant, que és, diguem, el rol més elemental, podem dir, i després estan les xiquetes, que són les dones del futur. Què és el que va passar en aquestes dones del futur, en aquestes xiquetes, que estan xuant a dir missa? Aleshores, clar, és un quadre que, eh, és original, és molt original. L la qüestió és que està ple de ressonàncies respecte a la pròpia pintura. La primera ressonància respecte a la pintura és que és el cenacle de Leonardo, però després hi ha moltes altres diguem, eh, tocs que es refereixen a la pintura que ja coneixem. Per exemple, hi ha unes espardenyes que estan deixades a l'entrada de la, del cenacle per la banda dreta. Això és, un, diguem, és una rememoració de Van Gogh hi ha un bodegó exclusivament de, de, de ceràmica al mig, podria ser una rememoració de Sorbarà. I hi ha una rememoració del gos de Goya, que està pintat a l'esquerra, que és, això simbolitza la caritat fora de l'església, que també també existeix. Eh? És, diguem que allà estan les ajudes socials que estan fora de l'església. I després hi ha una que és quizás la més graciosa és una eh, rememoració d'un eh, un mondrian restregat per terra eixe en realitat eixe mondrian que està restregat per terra que està una dona està volcada sobre, els, sobre el terra i està eh, restregant el mondrian no és, humil... no és una humiliació de mondrian al contrari el que és és una doble cita una doble rememoració perquè era Dalí el que dia que Mondrian el que feia era draps de cuina. Aleshores, allà estan mesclades les dues. I, i n'hi ha altres que seria un poc llarg de d'explicar. De al cap dos qüestions al voltant de l'explicació que ha donat. Una és si va haver divisió per part de l'Església en motiu d'aquest quadre. És, és molt curiós. A nivell popular va haver una acceptació absoluta immediatament. Va haver una acceptació absoluta. Soles algunes persones del clergat es van Estaven dubtoses. però quan han vist que no, no promou escàndol, sinó que al contrari, que agrada a la gent i no n'hi ha res per, què, per lo que és escandalitzar-se, pues ha sigut acceptat. Però és curiós que les qüestions que tocava en el 2007 estan exactament igual de no resoltes". L'altra qüestió que em qüestionava és que vostè sempre, tu Joan, sempre agafes, o en moltes obres fes com a referència, altres pintors o quadres que, que van aparèixer i, i li pegues la volta i, i fas una altra obra arrel d'això. Sí, efectivament. Eh, I últimament he, he fet eh, una revisió, no sols de les meves primeres obres de quan jo estudiava, de la, la primera època, sinó també en eh, rememoracions o... Diguem, que són recordatoris d'obres que ja existeixen i en la qual eh, es, es, vol donar un testimoni de que estan vistes des d'aquest moment concret i no, no és una còpia, és una rememoració des del nostre temps. Ara que ha parlat dels de seus inicis com a pintor, anem a parlar de l'altar major d'aquesta església. Bueno, el altar major, com deia, eh, va ser una de les primeres obres que va fer Joan Costa al Missas i a l'Escola Efectivament, va ser començada, començada quan jo tenia 21 anys i estava començant l'Escola de Belles Arts a València. Va ser encarregada per el pare Faust, que va ser tan valent d'atrevir-se a, a que passara una catàstrofe. I, a fer, crec que no va a passar. Va emigir airosos, tant ell com jo. I ha que donar les gràcies per aquesta confiança. En, en, en realitat, el retaule ahir es, està... El que és, eh, en quant a la pintura, és, no té diguem, massa eh, intenció innovadora, sinó, lo que, sinó que la intenció és com una espècie d'autoexamen de, de que devia passar jo aprovant-me jo, me, jo a mi mateix. Si era capaç de fer això, en tots els metros que hi ha de pintura pintada, quan jo encara era un estudiant. I, de fet, no havia acabat la carrera i estava fent encara assignatures que no tocaven, encara no havien arribat a, a, a O sigui, sea, que estava fet, estava pintat a, abans d'hora, no? Però jo era com un, Jo no sentia un torero jove. Tinc que fer la faena. A veure si la faig, si sóc valent de treure-lo por lo menos, com era jove, si és gairós ja és alguna cosa, i allà està. Li agrada a Joan Costa la pintura religiosa? Aquesta qüestió me l'han posat moltes vegades, moltes vegades, perquè és molt estrany, sona estrany que un pintor viu des del nostre temps pinti coses religioses. Caravaggio dia que era, és el mateix pintar un bodegó que pintar un sant. Jo penso el mateix, puc pintar exactament igual simplement sé com fer-ho perquè això és l'entrenament i he sigut entrenat podria fer igual les històries de la Bíblia que les històries mil militars o polítiques sí, però un no té que fer el que realment li agrada si no està inspirat o no l'inspira a una determinada pintura eh, pot ser que no li agrade. jo me poso música religiosa per exemple del Gregorià o del segle XVI la, la polifonia i tot és fluid i meravellosament no n'hi ha ningú entrebanc. Veu, Joan Costa, diferència entre esta obra dels seus inicis a les darreres obres? Sí. En què jo, ha canviat? Jo crec que sí. Jo crec que està més maur i eh, l'obra posterior té més eh, resorts, més trucos. Està... Mm, sap més, diguem. Ha fet tots els capítols que tocava fer. Mentre que així en el del retaule, a pesar de que té un color molt brillant i que es manté perfectament a través dels anys, pues hi ha una certa rigidesa, estic fent crítica de mi mateix, que no deuria fer-la, una certa rigidesa que és típic de, de la pintura dels jovens. La rigidesa, igual que la rigidesa de les idees. Pensava que anava a dir-me la rigidesa de les pintures religioses, no. perquè tenen ixa, no sé, forma d'estar quiets, no? Sí, en aquestes en pintures es veu la rigidesa, però la rigidesa no és de la religió, sinó del jove pintor, que encara no és prou flexible. O sigui, sea, que diferència hi en el mural que també tenim així en aquesta església? Sí. Si parlem de l'evolució de Joan Costa, estem mirant l'altar major i estem ara en un mural, un altre mural de l'Escola Pia. Quants anys de diferència hi ha entre, uns, entre un i altra pintura i quines diferències n'hi ha? Perquè ja ha avançat algunes. Bé, el, el retaule va ser pintat el 73, que jo tenia 21 anys, i ja això és de, del 2007 i 2008, o sigui sea que ja, ja n'hi ha uns Sí. Molta diferència en anys Quasi i 30, també... 30, 30, o 40 anys, entre 30 i 40 anys de diferència, sí. I es veu també en el, la pintura de llavors? Jo li veig més trucos, que, sap, que sé, sé, tinc més, eh, més trucos que, que emplear, el que es veu és una escena quotidiana, sí. però és religiosa al mateix temps, al igual que passava el, el, dia després de la darrera darrer sopar. El que sí es veu és que ja hi, hi ha un emprar el pretext religiós per al mateix temps parlar del nostre present, que és algo que és forma part de lo que alguns diuen de la post modernitat. Sí, perquè estem veient obres de construcció, del boom de la construcció en una escena religiosa en Jesús. En Jesús, en Jesús. Efectivament. Jesucrist. Efectivament. I així en aquest quadre es veu perfectament. En l'altre de, la, de, de la Sacra Neteja també. Però així es veu un clarament que el, el que he fet ha sigut eh, pues, llevar el context bíblic a l'Emaús i donar-li un context d'alqueria valenciana que també funciona perfectament amb, la, amb la narració evangèlica, o sigui que no la distorsiona. I al posar, el, el, el al posar la narració evangèlica dins del context de l'alqueria la valenciana ens dona peu a, també a pintar o a contar el que està passant al voltant de l'alqueria valenciana, que en aquell moment, que era el 2008, era el gran crash de, de la gran crisi, i parar-se tot i quedar-se les obres sense acabar i sense fer i el, la gran crisi econòmica del 2008. I va ser, verdaderament, va ser, va ser quasi una coincidència perquè els, uns mesos després d'inaugurar aquest quadre va haver el gran crac. Mm -hmm. A més, va ser visionari, vos Jo li vaig dir al pare, al pare Ferrer, menys mal que ho han fet abans, perquè si no ens ho dit que som oportunistes, però va ser així, es va, es va quedar tota la, tot, tot parat, tota la construcció, el gran crash de la construcció, del ladrillo, el famós ladrillo, i aquest context que envolta el text evangèlic no trenca, no fa un, un contrast que li lleva realitat o li lleva validesa, al contrari, li pot sumar, li pot sumar eh, metàfora, li pot sumar sentit i li pot sumar simbolisme. Com sempre, la pintura reivindicativa de Joan Costa. Intente aprofitar-la per a dir coses que ens, eh, ens pertanyen al nostre temps. Mm -hmm. Joan Costa no sols ha fet pintura per a l'Església, com és molt més, de fet, el seu art ha recorregut eh, ha tot el món, ha donat, eh, ha impartit classes o conferències als Estats Units, també a França. Sí, en França vam fer un parell d'exposicions i en, en els Estats Units, en Boston, gràcies a un amic americà que, que, que tenim allí, pues, eh, ell ens va proporcionar l'oportunitat de, en dues ocasions, dos anys diferents, donar classes davant dels alumnes explicant-los com, si volien pintar, es podia pintar, certes, de certa manera va ser molt il·lustratiu per a mi, perquè allí és un altre pensament i una altra manera de veure les coses. Va ser molt divertit, també. En quin sentit? Pues, hi ha una anècdota en què, després d'haver fet la, eh, la gran demostració de pintar el que hi havia que pintar, des del model i des de... Una de les persones que estava allí, crec que era una xica o un xic, crec que era una xica, em va eh, pregunta preguntar quant de temps em costaria arribar a pintar d'aquesta manera? i jo vaig pensar tota la vida i jo vaig veure que ella deia, doncs entonces no, perquè ells són molt ràpids, uh -huh. volen el, el triomf immediatament, volen, volen veure-ho i, i manejar-ho ells. Uh -huh. És una manera diferent de veure les coses. Jo crec que els europeus com tenint tant de l'astre històric damunt, no ens poden permetre eh, aquest tipus de consideracions. Uh -huh. bueno, I volen tindre èxit eh, quan més jove millor. És una altra forma de pensar clar Joan, eh, vostè va inaugurar aquest mateix any una nova exposició com ha evolucionat el que presentava perquè no era pintura religiosa no, clar que no, de fet no n'hi havia cap el que hem fet enguany ha sigut una exposició que es titulava Quasi una retrospectiva en la que havia, eh, es podia llegir tota la evolució des que jo vaig començar a, a pintar fins als nostres dies No? i es veia clarament, diguem, la, es veia clarament la l'època en què es vol emular, en què jo volia emular la pintura moderna de la modernitat, refent-la o readaptant-la a la meva manera de pintar, i, quan, i com a poc a poc va eixint eh, maneres de veure i, de, i, con, i conceptuals, maneres diferents que ja són absolutament personals i que hi ha ja, eh, inclús recuperant un estil figuratiu al qual jo havia deixat de banda per, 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 anar seguint els models de la modernitat històrica, recuperar la figuració per a donar-li la visió i l'enfoque dels nostres dies. Això és el que he intentat i estava, i estava allí mostrat. I hi havia cites també, hi havia cites, de Man Ray, hi havia cites de Marcel Duchamp, hi havia cites de, de, de hi havia un carabatxo, mm, diguem, desplegat, que era, formava part d'un cartell que el Museu del Prado va editar, jo volia copiar a Caravaggio a través del cartell del Museu del Prado que feia la publicitat de que Caravaggio venia... O sigui, sea, aquesta manera de veure les coses és, és una figuració, però és el que jo intento és es que siga diferent i està enfocada des dels nostres dies. Precisament la figura, en la pintura figurativa, Liz Taylor també ha sigut protagonista de la seva obra. Sí, el, sí, el, el quadre de Liz Taylor també ha, ha causat un poquet de ressò. Eh, en realitat era, eh, es, tractava d'aprofitar icones de l'antiguetat, icones de la tradició pictòrica, en este cas, en este cas concret de la Liz Taylor, de la pintura veneciana del segle XV per eh, afegint-li un rostre actual parlar d'altres coses que pareix increïble que es puga mesclar en tot aquest substrat historicista. De nou és historicisme, però com ironia, com amb ironia, com burlant-se un poquet. La qüestió és que el, el cas concret de la Liz Taylor, on Liz Taylor és com una Verònica, per això el, el quadre es titula Veronica Taylor ese quadre es en, re, eh, en realitat es, tra, es transforma gràcies als, als canvis d'un quadre de religió a un quadre de política mm. perquè resulta que el salvador que té baix en, inscrit el rostre, el salvador és el Che Guevara, però ella és Listeron l'americana i darrere està la New York, mm. està a Nova York Aleshores, i el drap que que sostenta les mans no és el drap sagrat de la, de la, de la Verònica, sinó que és una camiseta que està en la gravació per darrere. Com ho podem això sintetitzar i dir-ho ràpidament? El que el capitalisme fa amb les revolucions fracassades, camisetes gravades per als joves. També n'hi ha un altre, altre capítol, diguem-ne, la seva pintura, que són el Quiquís de Montparnàs. Sí, la, la, les Quiquís de Montparnàs, durant un temps vaig estar molt, molt enganxat en aquest tema. Quiquís de Montparnàs, Quiquí va ser amant de, del, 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 del fotògraf Man Ray, que era un pintor americà que va vindre a París en els anys eh, entre guerres, però va deixar la pintura per, per, fer la fotografia. I, i li agradava molt l'estil de i el que pintava Ingres, Engel, el pintor francès. Aleshores, com li agradava tant això, ell va disfressar a Quiqui de Montparnasse com una odalisca de l'estil de Ingres, de Engel. I li va posar a l'esquena aquests dos forats que tenen els violoncelos. I això per què? Doncs pues resulta que Engel, quan estava cansat i volia descansar i relaxar-se, tocava el violí. I aleshores Manrai li diu a aquí de Montparnàs posant-li aixòs dos forats del violoncelo. Tu eres el meu violí. Quan estic cansat i, est i estressat, el toque a tu. Eixa és una clau surrealista, però està feta en fotografia. I jo el que vaig voler és agafar eixa fotografia, fer-la en gran i tornar-la al territori de la pintura de on havia partit. De manera que ara, la que queda Montparnàs en els forats de violoncelo i tot, està pintada altra vegada. El territori artístic d'on va partir era eng, Diamant Rai, Torna. Això és el que jo volia. Hem fet un repàs de la història pictòrica de, de Joan Costa. Cap a on es dirigeix ara Joan Costa? Quins són els seus projectes i quines inquietuds té? I que tu a de t'estic cada menys perquè ja som major. No. Gràcies. Um, voldria fer una col·lecció de figures de dones eh, treballant com estaven mm, um, una col·lecció eh, que, que tinc ara en la ment que seria com represes del meu passat infantil que eren aquelles figuretes del Belém on hi havia una figureta que era una dona llevant en el riu una dona que treia els pans del forn una dona que portava la cassola grossa al forn al cap m'agradaria fer eixa col·lecció de pintures i ja veurem si ho podrem fer. M'agradaria fer una que la, que la pròxima exposició tinguera eixa, eixa motivació. Això és el que m'agradaria. I per altra banda, jo estic molt content perquè ara estic donant classes d'història de l'art, que m'encanta tindre el contacte amb els alumnes i en serveix a mi també per a refrescar sempre els conceptes i les idees i tot això. Doncs, l'enhorabona, ha estat un plaer parlar en, en Joan Costa enhorabona. i enhorabona de nou per este premi del grup Radio. Andià. Moltes gràcies. El premi és útil, que és el millor que es pot fer d'algo. Jo a vegades penso que la pintura és inútil, però els premis són útils perquè ens ajuden a mantenir-nos i a reemprendre altra vegada el treball i ens donen ànims. Per això és útil. Gràcies a tu. Ahir estava l'entrevista que ha realitzat la nostra companya Begoña del Prado a Joan Costa, que va rebre el pròxim dia 8. Està ahir el premi en la categoria d'art, els premis Grupo Radio Gandia. Una gala que tindrà lloc divendres dia 8, ja saben, este pròxim divendres en el Teatre Serrano. Una gala eh, que els anem a en directe per Teresa a partir de les set i mitja, més o menys. Així és que, per aquesta part, no res més. Gràcies per a seva companyia un dia més i demà els esperem puntuals a la cita, així, en el magasí de Teresa Forn.